tots els municipis als que vull agrair que tornem a participar. No? Vaig sentint el sorollet aquí al costat i vol dir que es van mica a mica incorporant nous municipis, tècnics, regidores tècniques, a una jornada que, per desgràcia, no? Perquè estareu totes i tots d'acord amb mi que per desgràcia és necessària alhora que urgent. No? Jo crec que hi ha dos vies importants o dos temes importants que des d'esports hem de fer. Primer, evidentment que nosaltres tenim una capacitat i una amplificació molt bèstia de tots els missatges i que jo crec que hem de poder utilitzar en àmbits i en problemàtiques com aquesta. No? Jo crec que l'esport que té aquest llenguatge tan universal que arriba primer a tots els nens i nenes i per tant generem dinàmiques i rutines. També hem d'aconseguir arribar a tots els clubs, entitats, evidentment, i a les famílies i exposar, treballar i explicar i denunciar, que jo crec que també és molt important, els problemes que encara a dia d'avui són ben patents. I un altre, que enllaça amb això que us estava dient, que per desgràcia, en l'àmbit de l'esport, per desgràcia també és una realitat que existeix. Violència i discriminació, assetjament i agressió vers a les dones i tenim una obligació moral, ètica, però també, evidentment, a tots els àmbits, d'erradicar-la, treballar-la i sobretot acompanyar a les víctimes d'aquest tipus d'accions. No? Vull agrair moltíssim a la Raquel Albiol i a tota l'àrea de feminismes i igualtat amb qui estem treballant des del primer dia superbé i estem incorporant nous àmbits i noves visions a la que nosaltres des d'un principi que vam tenir clar que hi havia una línia i una estratègia claríssima, que era dones i esport, que vam començar en el mandat passat i que sobretot en àmbits més de comunicació i que en aquest mandat volíem entrar en àmbits més materials i més d'execució i que li volia agrair directament amb la diputada, amb la Raquel i a tot l'àmbit que s'hagin incorporat en aquesta dinàmica, que ens ajudin tant des del primer dia i agraïdíssim, Raquel, també que estiguis i que tanquis tu, evidentment, una jornada que per nosaltres és molt important, perquè ja et dic que jo saps que vinc explicant les coses i em ve a cada comissió apuntant com poder millorar el que fem, estem molt agraïts de poder treballar plegats i plegades. Així és que jo no m'enrotllo més, us volia de nou donar totes i tots les gràcies per acompanyar-nos. De fet, el que fem avui és compartir experiències, és saber què fem a cada municipi i la resta, com podem incorporar. I crec que és una de les maneres, de les eines més engrescadores i més riques que té la Diputació a l'hora de poder després definir estratègies i polítiques. Així és que, sense més, moltíssimes gràcies de nou i som-hi, ens posem en marxa, obrim per tant la sessió. Moltes gràcies. Moltes gràcies, David. Si em permeteu, abans de fer l'explicació de com anirà la jornada, faré una explicació breu de com transcorrerà aquesta jornada. En primer lloc, tindrem la presentació del protocol de l'abordatge de les violències masclistes en equipaments esportius municipals que han anat a càrrec de l'àrea d'esports, d'activitat física i de l'àrea de feminismes, que ens presentaran la Belén Mas i Mateu, que és cap de la unitat de projectes esportius transformadors, i la Sònia Albuixech i Gámez, que és la cap de secció de suport a territori en polítiques d'igualtat de l'àrea de feminismes i igualtat. Després, un cop acabin aquesta presentació del protocol, tindrem dues taules molt interessants d'experiències per part de l'Ajuntament de Viladecans i per part de l'Ajuntament de Granollers, que ens presentarà l'Ajuntament de Viladecans la Ceci Martínez, tècnica d'igualtat de gènere, i l'Àlex Amador, tècnic d'esports, i per part de l'Ajuntament de Granollers, la Txell Castellseguer, que és la tècnica d'esports. Tot just després d'aquestes presentacions hi haurà una taula rodona i el gerent de l'àrea, el Santi Serraute, farà una sèrie de preguntes per aprofundir una mica més en aquestes experiències tan interessants de protocols que han treballat i d'aquests projectes
tan innovadors que han treballat tant Viladecans com Granollers que segur que ens seran inspiradors. Jo, en tot cas, al final, agrair, com deia el David, a la Raquel Albiol, la presidenta, que ens tancarà i farà la cloenda de l'acte, i que sapigueu que durant la jornada hi haurà el xat obert perquè al final, si hi ha gent que tingui qüestions tant del protocol com de les experiències o de qualsevol tema que sigui d'interès, doncs intentarem respondre-les. Jo, sense més, us deixo també. Espero que sigui una jornada interessant i profitosa i que per nosaltres és un granet més de sorra cap a aquesta línia estratègica important per a nosaltres, que és les dones i l'esport, i en concret amb l'objectiu d'erradicar aquesta lacra de la violència masclista en l'àmbit esportiu i entre totes i tots aconseguir que l'esport sigui això, un àmbit una mica més segur per totes. Gràcies i quan vulguis, si vols, Sònia, et passo la paraula. Perfecte. Doncs moltíssimes gràcies, Conrad, i bon dia a tothom. I aquesta part, com ha comentat el Conrad, doncs la desenvoluparem conjuntament entre la Belén i jo mateixa i bàsicament centrarem en com s'ha arribat a disposar d'aquest protocol tan específic en l'àmbit dels equipaments esportius municipals. Bàsicament, intentarem centrar el nostre discurs passant per tota aquesta sèrie de punts i apartats, començant per una contextualització del que són les violències masclistes i si són o no importants en l'àmbit esportiu, rellevants, i per una altra banda acabarem amb el document que s'ha fet específic de l'àmbit esportiu. Llavors, abans de començar, la Belén i jo, si ens podeu passar la diapo, sisplau. El que vam pensar és que era important contextualitzar com s'ha arribat a disposar precisament d'aquest document. I és possible que la pregunta que us vingui al cap és, realment cal, amb totes les eines que ens disposen en violències masclistes, cal disposar d'un document encara més aterrat en equipaments esportius municipals? Doncs la resposta és clarament un sí. Un protocol, en definitiva, no és res més que un document en el que es defineixen rols i actuacions per donar resposta en un cas de violència masclista en un context molt concret. És a dir, que si passa alguna cosa, que sapiguem com actuar, què activar, qui ha d'intervenir. És a dir, posar en funcionament aquelles fases, aquells passos en els que es contemplen precisament en aquest protocol. I d'aquí la importància i la rellevància de que tothom conegui què fer, però també que tothom conegui que existeix aquest protocol, que no estem davant d'una situació de violències masclistes i ens quedem paralitzades. Llavors, malauradament, vivim en una societat patriarcal que genera, entre altres aspectes, unes desigualtats, i aquestes desigualtats sovint acaben sent discriminacions. Discriminacions per motiu de sexe, de gènere, d'orientació, d'identitat, d'expressió de gènere. I aquestes discriminacions, en realitat, són la base de les violències masclistes. Per tant, què són les violències masclistes? Doncs són una vulneració de drets humans. A grans trets es pot dir que són comportaments no desitjats per la persona que els rep i que fins i tot és possible que aquesta persona, l'afectada, no les detecti, no detecti la situació ni a priori ni a posteriori. Té com a resultat un dany i un patiment físic, sexual, psicològic, emocional. Es poden exercir de manera puntual i es poden exercir també de manera reiterada. Es poden produir tant en un espai públic com en un espai privat i es poden manifestar de diverses formes, o sigui, psicològica, física, sexual, vicària, digital, econòmica. Per què? Doncs perquè tenen un caràcter molt transversal i molt múltiple. Per tant, és important conèixer-les per saber-les detectar i un cop detectades saber com actuar. De la mateixa manera que les violències masclistes es presenten en diferents formes, doncs també es poden presentar, evidentment, en diferents contextos i en diferents àmbits. I l'esportiu no s'escapa d'aquest àmbit. Llavors, com podem abordar les violències masclistes? Doncs s'aborden mitjançant tota una sèrie d'intervencions que estan sorgides a través de moviments feministes, a través de la normativa existent i a través de mecanismes, eines, recursos que estan precisament per a aquest fi. Moltes de les normatives han sorgit de les reivindicacions feministes i moltes eines i serveis han estat possibles perquè existia un marc normatiu i s'han pogut desenvolupar. I sovint s'activen mecanismes, tan senzill com explicar les coses, perquè hi ha hagut una sensibilització vers les violències masclistes i per això em permet
poder explicar les coses. Per tant, totes aquestes intervencions que apareixen com al final de l'esquema no tenen un ordre concret, no tenen una jerarquia, sinó que es van manifestant de manera paral·lela i a més es van nodrint mútuament. Em podeu passar la diapo, sisplau? Llavors, què vam fer des de l'àrea de feminismes i igualtat? Doncs, entre finals del 2022 i principis del i al llarg del 2023, el que érem conscients que aquestes violències masclistes es manifestaven en qualsevol lloc i de qualsevol manera, doncs pensem que fora bo disposar d'un document marc que presentés unes pautes d'abordatge de violències masclistes en equipaments municipals. Llavors, l'objectiu era disposar d'una eina paraigües específica per a aquelles violències masclistes que es manifesten en equipaments municipals, pensant que precisament l'equipament havia de ser un agent més de canvi, un agent de prevenció i de sensibilització més. I la idea era, i continua sent, que els diferents equipaments municipals, ja siguin equipaments juvenils, culturals, socials, fins i tot esportius, com és el cas, que puguin aterrar aquestes consideracions que estaven en aquest marc general al seu àmbit específic. Passem d'una cosa com molt general a una cosa com molt concreta i molt específica. Si em podeu passar la diapo, sisplau. Llavors, la base d'aquest protocol marc, d'aquest document paraigua, se centra bàsicament en crear equipaments on disposar d'un entorn segur. És a dir, estem en un lloc municipal, en un equipament, i, ostres, estem tranquil·les. Saber que aquest equipament disposa precisament de dispositius d'abordatge de violències masclistes. És a dir, si passa alguna cosa, alguna cosa s'activarà. Crear una xarxa d'equipaments lliures de violències masclistes i interioritzar la responsabilitat col·lectiva vers les violències masclistes. Tot això que prenem com a referència està concretat en uns documents claus que us hem emmarcat en aquest requadre. I aquests documents claus, si veieu, estan molt concretats en l'any 2022-2023. Per què en aquest any? Doncs fins ara, fins al 2022, l'abordatge de les violències masclistes es feia d'una manera lineal i ordenada. És a dir, primer es feia la part de sensibilització, després la part de prevenció, la part d'actuació i s'anaven passant per diferents fases a l'hora d'actuar, d'abordar aquestes violències masclistes. Arrel del 21-22 es comença a concretar, és la diapositiva anterior, sisplau, es comença a fer un canvi de paradigma en l'abordatge de les violències masclistes. I aquest canvi de paradigma el que presenta és la diligència deguda a aquesta responsabilitat col·lectiva davant de les violències masclistes a l'hora d'abordar-les. Per tant, aquesta diligència deguda, que és com a l'eix central de l'abordatge de violències masclistes, el que fa és, estiguis on estiguis i actuem com actuem davant de les violències masclistes, és important que es vagin nodrint totes aquelles actuacions que abans potser les teníem determinades en una fase concreta, doncs que es facin de manera múltiple, de manera paral·lela i de manera conjunta. Llavors, aquest canvi de paradigma està explicat precisament en aquests documents que es prenen com a referència, que estan incorporats en aquest protocol marc que des de feminismes posem a disposició dels diferents centres gestors i els diferents equipaments municipals, però també la importància és que també estan incorporats en el protocol específic d'equipaments esportius municipals. Aquest aterratge a l'àmbit esportiu us ho explicarà la Belén. Llavors jo ara dono pas a la Belén i ella us acaba d'explicar com s'han tingut en compte. Moltes gràcies, Sònia, i bon dia a tots i totes. En línia amb el que explicava Sònia, l'objectiu principal de disposar d'un protocol per fer front a les violències masclistes en l'àmbit esportiu i en específic en els equipaments esportius municipals serà generar espais esportius segurs per a totes les persones i lliures de violències. Quan parlem de l'àmbit esportiu, veiem aquí a l'esquerra, les finalitats d'un protocol específic per als equipaments esportius municipals és que en aquests es promogui un bon tracte entre les persones que s'hi relacionen i manifestar el rebuig i la no tolerància envers les violències masclistes en aquests espais. També per poder acompanyar de forma adequada i sense revictimitzar, això és molt important, a qualsevol persona que hagi patit una violència masclista a l'equipament esportiu, cal tenir en compte la perspectiva interseccional
és a dir, tenir en compte tots els factors que poden condicionar i augmentar la vulnerabilitat de les persones. Llavors, la implementació d'un protocol té la voluntat de deixar de normalitzar les violències masclistes i això es fa des de dos eixos d'intervenció, que són la prevenció i la reparació de forma integral. Abans de detallar cada eix, volem comentar que aquests dos eixos no són consecutius, no va primer un i després l'altre, per això surten les dues rodones juntes, sinó que les accions que composen cada eix s'han de desplegar a la vegada. I quines són aquestes accions? Fem un resum breu. A l'eix de prevenció es desenvoluparan accions per promocionar el bon tracte i entorns segurs entre les persones i en els equipaments esportius, també en els desplaçaments i en els canals de comunicació. En aquest eix serà molt important, surt aquí, fer un mapatge de riscos segons el tipus d'equipament esportiu, tant si pertanys a la xarxa bàsica d'equipaments, a l'activa o a la complementària, ja que poden presentar característiques específiques i és fonamental conèixer com es poden donar aquestes dinàmiques i especialment com poder identificar comportaments que no són acceptables i que poden derivar en situacions que no són desitjades. Per últim, d'aquest eix, es recomana implementar estratègies preventives que garanteixin el compromís de l'equipament i de les persones que són responsables d'aquest, la difusió del protocol i la sensibilització i formació sobre violències masclistes. Per altra banda, l'eix de la reparació integral. Es tenen en compte un conjunt de mesures que us resumeixo ara molt breument, que seria aplicar accions per la detecció, acompanyament, valoració integral dels riscos i la investigació i la sanció. Seria també garantir els principis bàsics d'intervenció en persones adultes i en menors d'edat, com són la confidencialitat, el dret a la informació de les persones implicades, la protecció davant possibles represàlies per participar en el procés de denúncia d'una situació d'escatament, etc. També seria conèixer els dos tipus de notificació d'una situació de violència masclista que donin peu a l'activació del protocol, tenir eines de suport per a les persones afectades, fer la derivació i la coordinació pertinents de les situacions de violència segons els perfils i, per últim, aplicar els circuits d'actuació corresponents segons cada cas. Per tant, per resumir aquest punt, un protocol per a l'abordatge de les violències masclistes en equipaments esportius municipals haurà de comptar amb actuacions en aquests dos eixos. I llavors, tot això, com ho fem? Passem de diapo, sisplau. L'elaboració del protocol en l'àmbit esportiu, com veieu, és un procés que us hem resumit aquí en les 4 fases, que aquesta vegada sí són consecutives. Llavors, la primera fase serà la definició dels equipaments i entitats adherits al protocol, la configuració de la comissió de treball i de seguiment del protocol i la designació de les persones referents i delegades de protecció. Una segona fase serà de diagnosi, que inclou anàlisi de dades i fons documental, entrevistes i enquestes a agents municipals rellevants i del sistema esportiu, com poden ser equips d'atenció en matèria de gènere i igualtat, tècniques d'igualtat, professionals de l'àmbit esportiu, professionals dels equipaments, representants de l'administració pública, representants de col·lectius feministes i LGBTI, persones usuàries dels equipaments, entre altres. També creació de grups de discussió i de marxes exploratòries, que això són el mapatge de riscos d'equipaments esportius que hem comentat. Una tercera fase ja serà, sí, la redacció del document, del protocol, i també la seva aprovació i difusió, molt important aquestes passes, i la quarta fase serà l'activació i aplicació del protocol, el seu seguiment i avaluació i també sensibilització i formació de les persones que formen part del protocol. En la següent diapo, el que hem volgut és destacar alguns aspectes que pensem que són claus a l'hora d'iniciar aquest procés d'elaboració del protocol en l'àmbit esportiu. El primer és la diligència adequada, que ja molt bé ens ha explicat la Sònia, és l'obligació dels poders públics d'actuar amb agilitat i eficiència
adoptant les mesures legislatives necessàries per garantir la prevenció, la investigació, persecució, càstig i reparació davant qualsevol acte de violència masclista i protegir-ne les víctimes. El segon aspecte que considerem clau és que hi hagi un compromís municipal per part del personal tècnic d'esports de disposar d'un protocol per prevenir i reparar de forma integral les violències masclistes en els equipaments esportius. I en coordinació, això també és molt important, amb la resta de serveis tècnics de l'ens locals, que hi hagi un treball transversal. I el tercer punt seria la recomanació que els ajuntaments que tingueu un pla d'igualtat de gènere en l'activitat física i l'esport coordineu i vinculeu les mesures d'igualtat de gènere i contra les violències masclistes d'aquest pla amb les accions preventives del protocol. I ara ja per finalitzar, passem a la següent diapo, doncs el nostre objectiu és que pugueu disposar d'una eina pràctica que us ofereixi un marc d'actuació en la definició tant dels eixos d'intervenció que ha d'incloure el protocol com en la metodologia per a la seva elaboració. Per això us volem comentar que a la pàgina web de l'àrea d'esports i activitat física, concretament a l'espai que trobareu que és Dones i Esport, podreu trobar aquests dos documents que posem a la vostra disposició. Un és el de la dreta, és un model de protocol, és un document adaptable que us permet definir l'àmbit d'aplicació, els equipaments esportius del vostre municipi i també les entitats esportives adherides, els circuits d'actuació i els eixos d'intervenció. Veureu que la redacció està configurada per colors per a que el pugueu emplenar pas a pas i adaptar-lo a la vostra realitat. I l'altre, el de l'esquerra, és una guia per a l'elaboració d'aquest protocol. És un document més breu que us facilita i us guia en tot aquest procés de disseny del protocol. És el que conté les 4 fases. Aquests documents ens ha anat molt bé la contextualització de la Sònia perquè estan basats en el protocol que ha presentat Sònia i adaptats a l'àmbit esportiu. Esperem que els consulteu i que us ajuden en la definició dels vostres propis protocols municipals en els equipaments esportius i qualsevol consulta teniu a la vostra disposició els canals habituals i també el recurs d'assessorament per a que us puguem acompanyar i també poder copsar les vostres necessitats. Ja per últim, un agraïment especial a l'equip tècnic de l'àrea de feminismes i igualtat a la Ivet Oriols i a l'Anna Sánchez i de l'àrea d'esports i activitat física a l'Anna Lluc i a la Gemma Banyo. Doncs moltíssimes gràcies i ara dono pas al Santi Serralta, gerent de l'àrea d'esports i activitat física. Gràcies. Moltes gràcies, Belén. Des de l'àrea, diguéssim, estem donant resposta a aquest protocol. Veiem que seguim tenint problemes. Tenim un de cada 10 joves que encara vol mantenir un model masclista de comportament en relació al conjunt de la societat i creiem que i el món local ens hem de posicionar i de fet ho està fent. Avui particularment volem presentar-vos 2 experiències de municipis que ja fa temps que demostren el seu compromís amb aquesta problemàtica elaborant i implementant polítiques vinculats a la problemàtica que estem tocant abans. Particularment, avui parlarem amb l'Ajuntament de Viladecans i l'Ajuntament de Granollers. Presento un primer cop a l'Ajuntament de Viladecans. Avui ens parlaran 2 persones, una tècnica i un tècnic d'aquell ajuntament, la Ceci Martínez, tècnica d'igualtat de gènere, i l'Àlex Mador, tècnic d'esports, que ens explicaran com estan abordant en aquest municipi aquest tema. Endavant, sisplau. Bon dia a totes i a tots. Nosaltres també volíem agrair en primer lloc haver-nos convidat a la jornada i especialment el suport que ens brinda sempre l'àrea de feminismes de la Diputació i en aquest cas també a l'àrea d'esports.
Nosaltres venim a presentar-vos dos projectes, que un és com la llavor d'on han acabat sortint la resta de projectes que intervenen en l'abordatge de violències masclistes en l'àmbit esportiu. Per part meva, jo us faré un context del nostre protocol d'abordatge d'agressions sexistes i LGTBI-fòbiques als espais públics de Viladecans, que és un projecte que es va treballar durant el 2018 i es va aprovar pel ple municipal en el 2019, i l'Àlex us explicarà com ha anat evolucionant això en un pla de polítiques feministes en l'àmbit esportiu. Si voleu passar a la primera diapositiva, sisplau, companyes. Us explico una mica perquè veieu que el nostre protocol ja té uns quants anys. Ara, quan el revisem, segurament faríem les coses o abordaríem determinats aspectes d'una altra manera, però en aquell moment no comptàvem ni amb el concepte de diligència deguda, que sabeu que és una incorporació, un concepte que es va incorporar a les modificacions de la Llei del Dret de les Dones a erradicar la violència masclista, a la 17/2020, i el 2016 mediàticament va sortir tot el tema del cas de la Manada, la sentència va ser del 2018 i nosaltres ens vam plantejar que més enllà dels dos instruments bàsics que teníem d'abordatge de violències masclistes al municipi, que per una banda eren el circuit d'atenció a les dones en contextos de violència masclista i els seus fills i filles, i els protocols d'assetjament que estan vinculats sobretot a l'abordatge de la violència en l'àmbit laboral i que tots els municipis i totes les empreses de més de 50 treballadors han d'incorporar aquests protocols, ens calia una eina que ens permetés abordar les violències masclistes dins del que és l'espai públic. En aquell moment es parlava molt de la incorporació dels punts liles, vam començar a tenir presència de punts liles, sobretot vinculat a espais d'oci nocturn, on el fet que hi hagués consum provocava en moltes situacions un agreujant a que es poguessin donar aquestes situacions, però si voleu passar a la següent diapositiva, en aquell moment pensant en elaborar un document que ens permetés abordar les violències a l'espai públic, vam apostar per concebre l'espai públic més enllà de l'oci nocturn i entendre que si, com bé deia la Sònia al principi, estem parlant de violències masclistes com una problemàtica estructural, havíem de poder generar una eina que ens permetés treballar des d'aquesta corresponsabilitat, més enllà de l'obligació que tenim les administracions públiques de donar resposta als contextos de violència. I aleshores vam entendre que l'espai públic no només eren les festes o el carrer, sinó que eren tots aquells espais on hi hagués una socialització i on les persones es relacionessin. I aquí vam incorporar en una primera fase, sobretot, dos tipologies d'equipaments municipals. Per una banda, els equipaments culturals i per l'altra, els equipaments esportius. Això ens va permetre també obrir un ventall de possibilitat i, sobretot, aquesta coordinació entre fomentar aquesta transversalitat de la que després també farem esment en algun moment, de com ens coordinem les diferents àrees i els diferents departaments que formem part, en aquest cas, de les administracions locals i començar a treballar plegats per poder oferir aquesta resposta. Com us dic, un dels plantejaments que teníem molt clars és que el protocol havia de ser una eina de corresponsabilitat que incorporés no només a l'administració des d'aquesta obligació de vetllar i de garantir els drets de les dones o de les persones vulnerabilitzades i que poguessin ser susceptibles de patir aquestes discriminacions o aquests contextos directament
desplegament de violència. En aquell moment tampoc parlàvem de que tot era violència sexual, no? Sí que parlàvem, nosaltres vam decidir posar-li agressions sexistes i LGTBI-fòbiques i després, amb tots els processos que hem fet a nivell d'identificació de què estem parlant quan estem parlant de violència sexual, sí que hem pogut establir diferents mecanismes en funció del context i de les situacions que detectéssim. Si voleu passar de diapositiva, així doncs, el que vam fer va ser plantejar un document, vam treballar-lo, com us dic, durant tot l'any 2018, vam fer una diagnosi, és veritat que, com us deia, veníem de tota la sensibilització ciutadana i de tota la pressió que havia fet el moviment feminista en relació al cas de la Manada i va ser un protocol que va comptar amb moltíssima participació, sobretot per part del col·lectiu jove, que es va sentir molt apel·lat. Aleshores va ser una oportunitat molt potent de poder copsar totes les inquietuds i les demandes i les necessitats que teníem, sobretot per part d'aquest col·lectiu, i que volia anar una mica més enllà d'establir un pla d'actuació en relació als episodis que es detectéssim. De les 43 accions que contempla, hi ha plantejades tota una part de sensibilització. Veureu, això tenim un espai, un subweb municipal que es diu No callis, no callem, Viladecans, on podeu accedir al protocol. Veureu que el protocol és un document molt extens on es fa tota una tipificació i tota una relació de totes les possibilitats i de totes les tipologies de violències sexuals que poden patir o de discriminacions que poden patir les dones o els col·lectius més vulnerabilitzats, amb la qual cosa aquí ja hi havia un primer pas a nivell de sensibilització. Compta també amb un munt d'accions de capacitació i formació del personal municipal, però també de les entitats, i en aquest cas de les entitats esportives, que aquesta és la part que us explicarà més àmpliament l'Àlex. I després va ser la llavor també per poder treballar des de la lògica en la que estem ara mateix, que és un desplegament d'una xarxa de punts liles comunitaris a nivell de municipi, que principalment el que pretén abordar és que cap persona al municipi es quedi sense la informació d'accés als recursos i que, a més, d'alguna manera, traslladem aquest compromís com a ciutat de tolerància zero amb qualsevol actitud discriminatòria o que vulneri, en aquest cas, el dret de les dones o del col·lectiu LGTBI. Ara mateix en la xarxa de punts liles comunitaris, a banda dels equipaments esportius i culturals, s'han sumat les farmàcies de la ciutat. A més, també estem treballant actualment en poder sumar els hotels, els comerços, l'outlet i diverses entitats que també ens han sol·licitat funcionar com a punts liles. I després vam començar a treballar dins d'una de les accions que hi ha en el pla d'acció de tot l'Ajuntament, que és la modificació de l'enllumenat públic. Aquesta acció, parlàvem amb l'Àlex, que creiem que era interessant també explicar-la perquè té a veure també amb la pràctica esportiva a l'espai públic de la ciutat, que limita moltes vegades, sobretot en el cas de les dones, diferents autolimitacions d'espais a nivell de la ciutat perquè no es perceben com a espais segurs, en aquest cas per la pràctica esportiva. Si podeu passar la diapo, moltes gràcies. Com us deia, sí que bàsicament, a banda de tot establir totes les accions i totes les fases de desplegament del protocol que incorporaven la prevenció, la capacitació del personal, la detecció, evidentment, com també comentaven les companyes de l'àrea de feminisme, estableix
quin és el circuit que s'ha de seguir quan una persona s'adreça a l'equipament municipal i expressa haver viscut una situació o un episodi d'aquest tipus, que tothom sàpiga què és el que ha de fer i com ha d'actuar de manera ràpida, que això ho ampliarem després una mica més endavant en les preguntes, però establir que tothom tingui la seguretat de saber quin és el seu rol dins de tot l'engranatge de l'abordatge de violències, què ha de fer, què no ha de fer i com ha de fer aquest acompanyament. Així, a tall d'exemple, ahir també buscàvem per poder-vos passar dades. Penseu que aquest protocol es va aprovar el 2019. Això va comportar també tota una sèrie d'accions d'identificació als equipaments, que tots disposen un vinil a l'entrada on s'especifica que això és un espai lliure de violències masclistes i LGTBI-fòbia, i a més amb un roll-up a les recepcions dels equipaments on es pot veure tot el protocol. A nivell de dades d'atenció, pel que té a veure amb equipaments esportius, hem tingut 3 activacions del protocol. Les 3 en contextos d'assetjament d'usuaris a usuàries dels equipaments municipals. Aquí us haig de dir que després, si tenim espai per parlar-ho també, és un tema que ens preocupa a nosaltres. D'aquestes 3 denúncies d'activació del protocol que hem tingut, només una ha prosperat la denúncia, perquè quan després nosaltres atenem a les dones, el problema amb el que ens trobem és que els demanem que s'ha de fer tot un articulat a nivell de procediment, perquè hi ha una sanció administrativa darrere i hem de poder escoltar també l'altra part, que no vol dir mediar, sinó que igual que hem de garantir el dret de les dones a espais lliures de violència masclista, també hem de poder tenir la informació per la part que rep la denúncia. Quan ja entrem en aquests circuits, és veritat que moltes dones decideixen baixar-se de tot el procediment. I això és una realitat que hem de tenir molt en compte i que a nosaltres ens preocupa. Sabem que no tot passa, en aquest cas, per la via de la denúncia administrativa. Hem pogut fer moltes altres accions de reparació i acompanyament a aquestes persones que s'han trobat en aquestes situacions, però de les 3 activacions que hem fet nosaltres, només una ha fet tot el recorregut de la denúncia administrativa i ha acabat amb una sanció per part de l'equipament. I crec que això és una cosa que hem de tenir molt present, també de cara a poder-ho treballar. Si podeu passar a la següent diapositiva, sisplau. A nivell de dificultats, intentaré ser molt breu. Veureu que són temes que, sobretot a les companyes que hi hagi dels departaments de polítiques feministes, doncs us ressonaran molt. En primer lloc, com són projectes transversals, com abordem la transversalitat. No pot dependre de la sintonia i la complicitat que tinguem a nivell tècnic. Ha de ser una estratègia que ha d'estar regulada, aterrada, i que compti amb una metodologia darrere. Algú ha de liderar els projectes i tots, des de cada departament, hem de saber de què som responsables i què forma part de les nostres competències. I en aquest cas, com la igualtat sempre és un tema que la perspectiva general l'hem d'anar aplicant a tots els àmbits, a vegades no és el nostre cas de dir, des de l'Ajuntament, on la coordinació entre els 2 departaments és molt bona, però sí que és un tema que ens preocupa, que des de tots els espais s'abordi i es lideri aquesta temàtica, més enllà de que els departaments d'Igualtat i de Polítiques Feministes puguem assessorar o fer aquest acompanyament. La segona problemàtica que hem detectat de tots els anys de recorregut que té el protocol és que hem de calibrar com
tot l'esforç que hem fet per visibilitzar els contextos de violències sexuals a vegades se'ns han pogut girar en contra en relació a les pors que hem generat o a les autolimitacions de les dones a l'hora de sortir al carrer, fer servir segons quins equipaments. Aleshores, aquí és molt important que calibrem, no? Nosaltres ara quan revisem el protocol trobem a faltar posar d'alguna manera visibilitzar l'agència que en aquest cas tenim les dones també per poder-nos defensar, i creiem que aquesta lògica, més enllà de que l'administració tingui una responsabilitat, també és important que la tinguem en compte, no? L'autoorganització col·lectiva i l'autodefensa col·lectiva, no? De dir, evidentment, jo haig de poder rebre una resposta per part de l'administració, però jo també tinc dret a posar aquest límit, si així ho sento, no? I crec que a vegades aquests protocols que venen de més enrere no ho han tingut, com és el cas, tan en compte, i és un tema en el que nosaltres també estem treballant, no? De poder dir a les dones que també tenen dret a defensar-se autònomament i que tenen agència, no? Si així ho desitgen i si així es veuen capaces. Si no, evidentment, l'administració té unes responsabilitats també per vetllar perquè siguin espais segurs. Després, tot el que s'entén per la comprensió dels punts liles, què són els punts liles, quina funció tenen, no? Sobretot en altres contextos més d'oci, a vegades els punts liles es conceben, no? Una mica com la policia, i crec que aquesta no és la lògica en la que hem d'anar treballant. Els punts liles han de servir per detectar, per acompanyar, per mostrar aquest compromís de que aquest espai és un espai lliure de violències masclistes i de qualsevol discriminació, però és veritat que a vegades recolzem, no? Fem caure molta responsabilitat en aquest espai i, com quan us dic, és un tema estructural que hem d'abordar des de molts altres àmbits. L'altre tema és la formació permanent, vosaltres ho sabeu, als equipaments esportius també hi ha molt personal extern i hi ha molta rotació de personal. És important que vetllem perquè tothom que es va incorporant vagi rebent aquesta formació i, més enllà de tenir un roll-up allà, doncs pugui tenir les eines per fer aquest primer abordatge quan es presenta una persona i trasllada que ha viscut una situació d'aquest tipus. I, finalment, com plantegem la prevenció i la sensibilització, no? Sobretot en un moment en el que estem, en el que detectem, sobretot en la prevenció que fem amb col·lectiu adolescent i jove, aquesta reacció hostil i bel·ligerant, no? I fins i tot qüestionament de les dades de violència o dels contextos de violència, no? Que hem de fer un plantejament des de les campanyes fins a com intervenim i com fem l'acompanyament en temes de prevenció. Si voleu passar a la següent. Una altra de les eines que nosaltres vam incorporar al protocol, que no es va poder fer efectiva fins al 2023, però són el reglament d'ús dels equipaments comunitaris i culturals que tenim a la ciutat, que el 2023 vam aconseguir visibilitzar i incorporar com a sancions greus tot allò que té a veure amb la discriminació, no? A nivell de raça, d'ètnia, de sexe, de gènere, d'orientació sexual i d'identitat de gènere, que en els casos que no han d'anar per via penal poden anar per via administrativa i rebre també una sanció. Això també va ser una eina molt potent perquè els equipaments tinguessin a què aferrar-se quan es donaven aquest tipus d'episodis i que, sobretot, que forma part també de la visibilització d'aquests contextos. I la darrera diapositiva, abans de passar-li mira, aquí veieu la foto, no? Aquest és el vinil que hi ha a tots els equipaments. Aquí, si us sembla, prefereixo guardar-me la reflexió entorn a la utilitat, no? O a quin és l'objectiu final dels protocols, després per les preguntes, perquè volem plantejar també un altre
reflexió. Aleshores, si us sembla bé, jo li passo la paraula a l'Àlex, que us explicarà la part que desplega el Pla de Polítiques Feministes en l'àmbit esportiu, que està relacionada amb l'abordatge de violències masclistes. Bé, bon dia a totes i tots. Jo us explicaré... Podem passar a la següent diapositiva, sisplau? Bé, jo us explicaré una mica quin és el pla i de què parla aquest pla. Per donar una mica de context, el 2022 es va treballar en aquest pla, es va iniciar mitjançant una diagnosi que ens va donar suport la Diputació de Barcelona per tal de mirar en quin punt ens trobàvem i cap a on havíem d'anar. A partir d'aquí van néixer 26 accions que es van dividir en 4 eixos. El primer eix és el que parla del canvi intern, una perspectiva interna, una mirada cap endins de l'administració per veure com es pot millorar. I d'aquí van sortir 10 accions. El segon eix, l'impuls cap a la ciutadania, té 12 accions. El tercer eix, valors coesportius i de fora escolar, té 2 accions. I el que ens interessa ara mateix a nosaltres, del que parlarem, a l'eix 4, com les entitats són el motor d'aquest canvi. D'acord? Doncs si passem a la següent, aquí trobem 2 accions. La primera és l'acció número 25, que és acompanyar les entitats per tal que puguin crear els seus propis plans, que els facin seus i també donar suport en tota aquesta part d'abordatge dels assetjaments, assessorament, etc. També parla que l'acció 26, és aquella que des de l'Ajuntament es dona promoció i visibilitat a tot el que es fa des del Departament d'Igualtat, d'acord? En aquest cas, l'acció 25, passem a la següent diapositiva, nosaltres la vam treballar des d'un primer moment en un cicle de formacions. En aquest cicle de formacions es van treballar en diverses formacions dirigides a les entitats esportives que el que buscaven és que aquestes tinguessin els recursos i les eines per poder treballar. Això no vol dir que abans de tot això no tinguessin res. Sí que és de veritat que nosaltres adreçàvem o dirigíem a les entitats els protocols federatius. Però què passava? Que es trobaven situacions en el moment en què hi havia alguna situació, com estaven adherides a aquests protocols, no els sentien com seus, no sabien com actuar. Doncs en aquest primer punt es van fer 2 primeres sessions formatives sobre com fer front, què s'ha de fer en el moment en què trobes una violència sexual a la teva entitat o ets coneixedora d'alguna situació d'aquestes, i després un cicle de 3 formacions on es va treballar més pràcticament en què les entitats fessin el seu propi protocol. Per tal de poder conèixer que l'entitat, no només les persones referents a l'entitat, sinó també les persones usuàries, que al final són també persones que es poden trobar implicades en totes aquestes situacions. Com també hi ha l'eina d'assessorament i acompanyament a les entitats, que des d'aquesta transversalitat que parlava la companya Ceci, ja hem abordat 2 casos amb 2 entitats. Passem a la següent. Ara us mostrarem algunes dades o indicadors. A la següent, sisplau. Aquí és una mica un recull de com ha avançat dels indicadors de com ha avançat aquest pla un cop es va iniciar. Nosaltres a Viladecans vam afegir dins de les subvencions econòmiques criteris de gènere que no eren condicionants i obligatoris, però sí que donaven punts a les entitats, punts que es convertien en diners al final, per intentar incentivar i motivar que això es portés endavant. I aquí el que ens interessa sobretot és el segon ítem, pla intern d'igualtat. Això vol dir quines entitats tenen pla. El 2022, 7 entitats tenien pla, però és que ens trobem que el 2024 pràcticament hem doblat, on 12 entitats ja tenen el seu propi pla. No només estan adherides al protocol federatiu, sinó que han treballat en aquest propi pla. Això també ve una mica per al treball fet en aquestes formacions, on 17 persones de 14 entitats van assistir i van poder treballar en elaborar el seu propi pla. Després, en les preguntes, una mica, com deia el Ceci, entrarem una mica més en qui ha de ser la persona o qui ha de ser, com es mouen aquestes eines, però una mica perquè tingueu la visió del seguiment, de com ha crescut tot això i quins indicadors estem treballant. També podeu aprofitar i mirar les altres dades on, arran de tot això, ha crescut aquests indicadors cap a millor sempre,
gràcies al pla, a les seves accions. I amb això crec que finalitza la nostra presentació. Esperem que us hagi sigut d'interès i podeu aplicar-lo al vostre municipi. Gràcies. Moltíssimes gràcies a Ceci i Àlex per la vostra explicació. La veritat que no només heu explicat el que heu fet, sinó els resultats que heu tingut i també i les coses que us preocupen en la implementació. La veritat que això jo crec que ens dona a tots i a totes un valor en l'explicació que realment agraïm. Tenim una altra experiència inspiradora, és la de l'Ajuntament de Granollers, que tenen també un projecte d'igualtat de gènere i que s'ha derivat un protocol de prevenció i abordatge. Avui ens ho explicarà, i ho tenen des de l'any 22, avui ens ho explicarà la Txell Castellsaguer, que és tècnica d'esports. Endavant, sisplau. Què tal? Bon dia, Santiago. Gràcies, Diputació, per deixar-nos participar. He pogut comptar que no ho sabíem ben bé si podria venir o no amb la Rosa, que és la tècnica, conjuntament hem estat treballant tots aquests temes i ha pogut estar aquí també avui amb nosaltres. O sigui que jo us aniré presentant, però sí que farem una mixta, si em podeu passar. Nosaltres tenim tot sorgeix primer de tot el compromís, no? Vull dir, aquest compromís, com sempre, es van veient moltes desigualtats, no? Anem veient que participen més homes, hi ha més homes que dones en el tema del terreny esportiu, no? Això també ho veiem quan recollim totes les dades de l'Observatori d'Esport, bàsicament, que és on veiem una mica la visió global de la visió de les entitats. I què passa? Doncs el 2019, en el marc de la reflexió entre l'antic pla d'igualtat i el nou que es volia crear, es decideix que estaria molt bé crear un projecte a mig i llarg termini per poder incorporar la perspectiva de gènere a totes les polítiques locals vinculades a l'esport i a l'activitat física. Sí, vull dir, d'aquí surt aquest compromís. Amb quin objectiu? Doncs al final de dotar a les entitats esportives de totes les eines necessàries per poder incorporar la perspectiva de gènere a la seva activitat quotidiana. Si em passeu, us puc anar fent així, si voleu. Em podeu passar la presentació a l'altra, per fi? A l'altra pàgina. Ara, súper. Doncs amb tot això creiem que ens plantegem de com ho podem treballar o com ho haurem de treballar, tot aquest tema, i diem, ostres, primer de tot, potser ens hem de formar nosaltres, equip esportiu, en temes de gènere. Truquem a l'INEF i ens forma l'equip de professorat. Després de tot això, juntament amb l'INEF, que és qui ens anaven guiant en tot aquest procés, creem l'eina de diagnosi. L'eina de diagnosi, que aquesta eina es crea conjuntament amb les entitats. Vull dir que aquesta eina no va decidir l'Ajuntament com s'havia de fer, sinó que vam fer diverses sessions amb les entitats i l'anàvem polint i l'anàvem definint de com havia de ser. Seguidament fem unes càpsules formatives, diverses, com millorar la participació de nenes, noies i dones en activitat física, el tema de comunicar la perspectiva de gènere, el tema d'incorporar la perspectiva de gènere a l'organització d'esdeveniments esportius i el tema de com fer front a l'assetjament sexual i a la discriminació. Aquestes càpsules formatives eren per a les entitats esportives, gratuïtes, elles es connectaven i tenien tot això. I una mica el tema del seguiment i acompanyament. Vull dir que al final tot això sempre anàvem acompanyant a les entitats. Si em podeu passar a la següent. Doncs amb tot això surt el projecte d'igualtat en l'esport a Granollers i com us bé deia, tenim una eina de diagnosi. Aquesta eina de diagnosi consta de 8 eixos. Cada un dels eixos parla d'un tema en concret, les referents femenines, el tema de la comunicació no sexista, però a l'eix 6 en concret es centra en tot el tema de fer front a la discriminació de gènere i l'assetjament sexual dintre de les entitats esportives.
I en aquest eix, bueno, no es veu gaire bé a la pantalla, però no sé si ho veieu, ho veureu molt petitó, però si no a la web ho tenim, ens surten 5 continguts a treballar, el tema de creació d'un protocol, per diversos. Si hi ha el tema dels referents femenins, si passeu, és una mica extens el projecte, però m'encaro cap a el que estem treballant avui, tot el tema de les violències masclistes en l'àmbit esportiu. Bàsicament, com ho està treballant Granollers? Doncs des de Granollers vam dir, escolta, tenim 2 fronts a atacar aquí. Tenim el tema de les instal·lacions i el tema de les entitats, que s'ha de separar. Vam dir, doncs primer de tot hem de crear un protocol marc. El protocol marc que agafi tot el que són instal·lacions esportives, que en tenim diverses a Granollers. I aquest protocol marc, què fa? A qui es dirigeix? No es dirigirà a les persones de l'entitat esportiva, es dirigirà a totes les persones externes a les entitats esportives. Exemple, personal de neteja, personal de manteniment subcontratat per l'Ajuntament. És igual, tota persona que no formi part d'una entitat esportiva estaria dintre, correcte, i en faci ús d'aquestes instal·lacions, com poden ser, per exemple, també programes el grup d'adults que va fer la gimnàstica. Doncs aquesta gent estaria inclosa entre aquest protocol d'instal·lacions esportives. D'acord? I després, a més, d'aquí d'en surt el protocol d'entitats esportives, que aquest sí que el que fa és es centra en les persones internes a aquestes entitats. Tot l'equip tècnic, l'equip directiu, totes les persones esportistes. Si em podeu passar una més. Correcte. Com fem tot aquest protocol? Vull dir, el de les instal·lacions el crea l'Ajuntament i és propi de l'Ajuntament, però el tema de protocol de les entitats no. Vull dir, una mica la idea era que les entitats el creessin elles. I s'informa a les entitats i se'ls comenta, escolteu, estaria superbé que creéssim aquest protocol, que cadascuna comenci a pensar perquè s'ha de tenir aquest protocol i és molt d'allò, se'ls presenta les instal·lacions i se'ls diu una mica que puguin agafar-ho de guia. Finalment, des de l'Ajuntament es creu convenient crear-lo també, igual que el d'instal·lacions, crear un d'entitats. Per tant, creem 2 protocols. I el protocol de les entitats el que sí que fem és els fem arribar a les entitats i elles han de modificar certs aspectes que ara, com el tema d'àmbits de protecció, que aquí a la part de baix és un exemple. El protocol dona cobertura a socis i sòcies de l'entitat Teleclub Balonmano Granollers, per exemple. O, per exemple, també hi ha un altre punt en el protocol que parla de totes les persones, per exemple, referents. Qui són les persones referents? Que això és un tema molt important. Després, a més de tot això, el que fem és una formació a les entitats, les formem. Us estic explicant tot amb pinzellades perquè sé que després hi haurà preguntes, i després ja l'entraré més, però en termes generals. Després, el que fem és ja tenim el protocol, l'entitat el té una mica, ja sap cap on l'han d'encaminar, amb les persones referents i tot. Després, l'Ajuntament agafa i diu, escolteu, entitats, nosaltres us fem una formació a totes les persones referents, perquè al final, igual que nosaltres ens hem hagut de formar, creiem també que era molt convenient formar aquestes persones perquè sapiguessin què havien de dir, com ho havien de treballar, d'acord? I creem també el que és no em sortirà, allò que hem dit, la línia d'actuació, no? O sigui, què ha de fer? O sigui, si jo tinc un cas o tinc un indici de cas, jo què haig de fer? A qui truco? Truco al 112, parlo amb el conserge, estic a la instal·lació, soc entitat, parlo amb la... I al final nosaltres el que volíem verament és, primer de tot, que això ho tingués molt clar les entitats, però que a més se sentissin recolzades i acompanyades per nosaltres. Vull dir, nosaltres estem dintre de la comissió d'aquest seguiment. Vull dir que si tenen qualsevol dubte, correcte, amb el circuit d'actuació, doncs si hi ha qualsevol dubte o això, ens poden trucar, vull dir, perquè a vegades ens han pogut trucar i dir, escolta, ha passat això sí, això no. Això no. No està bé que ens truquin. Al final és aquest l'objectiu, intentar prevenir de tot això.
no? Que és el que els dèiem, hem de prevenir-ho. O sigui, no és tant que tingueu un protocol penjat a la web, que està molt bé que el pengem a la web, sinó el que hem de fer és tothom de l'entitat ho ha de saber i ens ho hem de creure, i el que hem de fer és prevenir que tot això, obrir els ulls, posar-nos aquestes ulleres i intentar que tot això passi el menys possible. Si voleu passar la següent, que aquello aquí ja estava. Nosaltres aquí ara sí que us demanarem, nosaltres aquí hem fet una campanya en contra de les violències masclistes que és nada, reciente, no fa ni un mes que l'hem d'allò. Si em podeu clicar aquest enllaç a granollers.cat/esports, no sé si és possible, si no comparteixo jo i us l'ensenyo molt, molt ràpid. Mireu, dintre de la nostra pàgina de l'Ajuntament, sí, no sé si ho veieu, la nova campanya va ser no li facis el joc a les violències masclistes, coincidint amb el 8M i juntament amb la Copa Reina de l'Handbol. I el que vam fer, mireu, us ho poso un gra perquè ho podeu veure millor, això és l'entrada, a la boca d'entrada, a les grades. El que ens vam centrar nosaltres una mica era amb el tema de a qui ens volíem dirigir. Ens estem dirigint a públic, a persones esportistes, a l'afició, a equips tècnics, ens estem dirigint a tothom que està dintre d'una instal·lació esportiva. D'acord? Per tant, el lema general era no li facis el joc a les violències masclistes, amb aquest rotllo com una tàctica d'esport, i li vam incorporar tota aquesta part esquerra, fes la millor jugada, per exemple, abans de les boques. Vam crear un superpòster, sigues la millor animació, perquè al final, si la gent ho veu, sigues la millor animació, i després també tenim tot el tema dels lavabos. N'hi havia diversos, sigues la millor afició, fes la millor jugada, però una mica sí que us volia presentar això perquè, també perquè veiéssiu una mica el que deixo de compartir. Doncs, sí. Moltes gràcies, Ceci. Des de Diputació de Barcelona volíem fer-vos a les dues experiències un parell de preguntes a cadascuna, perquè són temes que ens interessen particularment. A l'Ajuntament de Viladecans, la primera pregunta seria per què creieu que és important implementar un protocol de prevenció per l'abordatge de violències masclistes? Si us plau. Doncs, més enllà del compliment de la normativa, que evidentment és una eina també que tenim i que facilita i accelera tota la implantació de projectes en aquest àmbit, nosaltres creiem que el poder establir un protocol bàsicament aplica en tres àmbits. Per una banda, ens ajuda, com ara deia la Meritxell, a poder donar una resposta estructurada, coordinada, en la que tothom sàpiga què és el que ha de fer, que incorporem més enllà de l'abordatge de l'episodi en concret tota la feina que hem de fer de prevenció, de detecció i després d'acompanyament a les víctimes, que aquesta part moltes vegades també ens en oblidem, més enllà de que donem resposta en el moment o de que plantegem una conseqüència que passi per la via punitiva, que a vegades això, com comentàvem, no és possible, poder garantir aquest acompanyament a les persones que es trobin en aquestes situacions. I en paral·lel a això, el que ens ajuda és evitar la victimització secundària i la revictimització de les dones. En aquest cas, que no hagin d'estar explicant per diferents departaments, per diferents espais, la situació que han viscut, sinó que quan una vegada l'agent detector ha recollit la situació que aquesta persona trasllada, doncs ja tots ens posem en marxa. Aleshores, els protocols són eines que ens permeten això, coordinar i estructurar les actuacions, evitar la revictimització
I en el que té a veure amb l'àmbit esportiu, parlem sempre i sobretot en aquest àmbit i en l'àmbit professional, de poder generar referents de cara a les nenes o a altres dones perquè s'incorporin en aquests sectors, però si no aconseguim que aquests espais siguin segurs i que garantim el dret a la pràctica esportiva lliure de violències masclistes o de discriminacions, per més que treballem els referents no aconseguirem que s'incorporin en aquest àmbit. Aleshores, bàsicament, aquestes 3 línies de treball, estructurar i coordinar accions de manera efectiva i ràpida, garantir el dret a l'atenció i a la no revictimització i victimització secundària i després generar espais segurs que contribueixin a apropar, en aquest cas a les dones, a la pràctica esportiva. Nosaltres creiem que aquests són els 3 pilars pels quals, sobretot, val la pena que puguem fer aquesta feina a nivell tècnic de desplegar, de dissenyar i de treballar en un protocol d'abordatge. No et sentim, Santiago. Disculpeu-me. Moltes gràcies. També per l'Ajuntament de Viladecans. Quines persones creieu que són claus per la implementació d'aquesta mena d'iniciatives? Seguint una mica amb la resposta de la Ceci, persones, i és molt important, marcar referents, no només referents a nivell intern, sinó també referents a les entitats, en aquest cas. Nosaltres, una mica, sobre la nostra experiència, el que ens hem trobat molts cops és que qui venia a aquestes formacions, o la primera persona que s'apuntava a aquestes formacions dins de l'eix 4 de l'acció número 25, és que venien presidents i presidentes de les entitats, figures més ben de l'àmbit representatiu de l'entitat, però no són figures que estan a la trinxera en el dia a dia. I fixar referents dins de l'àmbit de l'entitat, de l'entrenament, persones que sempre estan allà, que poden veure, poden conèixer, és molt important. Perquè al final, com deia també la Meritxell, no només cal tenir el protocol a una web amagat que ningú coneix, sinó que el protocol ha de ser accessible, visible i tothom ha d'estar al cas que existeix. Això és molt important, fixar referents. Moltíssimes gràcies als 2 companys i companya de Viladecans. Ara passaria a formular un parell de preguntes també per l'experiència de Granollers. En particular, la primera pregunta seria: quina acció d'implementació del protocol destacaries dintre del tot el que heu fet? Bueno, aquí, bàsicament, la nostra acció que destaquem, bàsicament, és tot el tema de formació. Vull dir, a les entitats, sí, vam fer aquest protocol, se les va acompanyar, se les va ajudar a omplir-lo, a entendre'l, una mica transant amb elles, però és el que parlàvem, que al final el que vam fer és formar-les. Com vam agafar aquestes persones referents de les entitats, els hi vam fer una presentació, els hi vam explicar nosaltres a totes aquestes persones referents, primer vam fer una conjunta i després, si hi havia alguna entitat que no ha pogut venir, se li ha fet de forma individualitzada, se li ha explicat tota la informació que creia i el que li comentava molt important és que aquesta persona referent d'aquesta entitat, el que havia de fer, perdoneu, era tot això traspassar-ho a la seva entitat. Tot això el que havia de fer és fer aquest desplegament d'aquesta informació aquí, doncs, a persones esportistes, a les famílies, sí? Vull dir que no només a vegades ens hem de centrar en les persones esportistes, sinó també les famílies. I també li donàvem tot aquest recolzament de que si aquell dia que s'havia de fer el desplegament necessitava que nosaltres també hi fóssim, doncs nosaltres també hi érem dintre d'això. Però al final era dotar de tota aquesta formació a les entitats perquè elles tinguessin aquest coneixement, sapiguessin també posar exemples a la vida quotidiana, a la vida esportiva, que van passant perquè a la gent li quedi més clar quines són aquestes situacions que poden esdevenir i com poder-les, o si les detecto o no sé si m'estic explicant. I al final, doncs, deixa'm intervenir. Sí, perdoneu, que faig un petit encís.
al final el més important és una mica el que estàveu dient de Viladecans. Primera, que la persona referent dintre de l'entitat no sigui una persona externa a l'entitat, és a dir, una persona que estigui en altes esferes, ha de ser una persona molt propera on tots els nois i les noies, els equips tècnics, personal de la mateixa instal·lació, família, gent de junta directiva, és a dir, han de ser persones referents de veritat dintre de l'entitat i que aquestes persones són les encarregades de fer aquesta funció de prevenció, que al final els protocols estan molt bé, els criteris d'actuació i el seguiment del circuit d'actuacions, tot està molt bé, però si no hi ha aquesta formació dintre de l'entitat, aquest desplegament que us està dient la Txell, la manera de fer aquest desplegament, i és on hem fet més incís amb aquest acompanyament a les entitats esportives, és ajudant-les a programar temporada rere temporada, perquè no es tracta de fer una formació, no es tracta d'ajuntar un dia les famílies, és a dir, el més important és que les entitats esportives s'ho creguin i s'hi posin. I s'hi posin a fer aquesta feina en el dia a dia, amb tots els equips. Nosaltres vam considerar, depèn de la modalitat esportiva, però que al final estem parlant amb infants, amb nois i noies a partir de 11 o 12 anys, on se'ls tenia que començar a fer aquesta formació. Què parlem de quan parlem de violències masclistes? De què estem parlant? De quines situacions reals de joc, de vestidors, de quan me'n vaig a viatge, de quan jugo uns sectors, ens trobem amb la realitat del dia a dia. Posant-los exemples clars. Desgraciadament, dintre de l'esport tenim moltes accions normalitzades que tant nois i noies es creuen que són accions normals i que el club ha de fer veure que aquests comportaments, aquí hi ha molts, abarcaria molt, però al final és fer-los una petita pinzellada, una petita formació perquè tant nois com noies obrin els ulls de quina manera s'han de relacionar dintre de l'entitat, què dintre de l'entitat és permès i què no és permès i que sàpiguen que no s'hi val tot. I això des dels infants, des de les seves famílies, perquè aquell dia els treus una hora de l'entrenament per fer-los la formació, des dels equips tècnics, des dels membres de junta directiva, tothom. I passant al marc aquest que us dèiem del protocol dels equipaments esportius, que és el primer que es va dissenyar, és perquè el personal propi de la instal·lació ha de ser el primer coneixedor d'aquesta. És a dir, al final, totes les persones, el que dèiem des de Viladecans, volem instal·lacions lliures de violències i no podem només actuar sobre les entitats esportives, sinó que des dels ajuntaments tenim una part molt important de responsabilització per mica en mica anar treballant envers aquestes violències. Per tant, diguéssim, les entitats són claus, o sigui, el que més destaqueu són claus. En aquest sentit, voldríem una mica aprofundir, no? Quin ha estat el procés d'elaboració dels protocols per part d'aquestes entitats? El nostre va ser complexa. També va ser complexa perquè el part dels protocols formen part d'un projecte d'inici que us ha explicat abans la Txell, així una mica per sobre, que intervenen en 8 eixos. Aleshores, nosaltres vam treballar aquests 8 eixos conjuntament amb les entitats, i que és veritat que ens va agafar en ple confinament i va ser com vam tenir l'oportunitat de treballar molt amb les entitats, al final de cada eix, com el desglosàvem. Quan vàrem parlar d'aquest eix 6, que era el tema de tota la prevenció de violències, vàrem començar a treballar aquests protocols amb ells. Sí que és veritat que les entitats els hi podem fer formació externa, com podem fer protocols, com podem fer campanyes, com podem fer accions, però les entitats s'hi han de posar les piles. I, malauradament, no sempre és així. Tothom coneix la realitat de les entitats esportives. Tenim entitats molt potents i altres entitats que se'ls ha de fer un acompanyament. Nosaltres, després d'un desgast de 2 temporades, vàrem finalment fer un protocol marc en el qual, com us deia la Txell abans, feu els mínims, és a dir, munteu una persona, que tingueu clar designar una persona referent que tingui uns mínims coneixements, nosaltres us ajudarem a formar-la i a partir d'aquí vam començar a construir amb tots aquells clubs i entitats on no havíem treballat els seus propis protocols a ajudar-los perquè finalment dissenyessin el seu protocol. De quina estructura té el club, quin tamany té, amb quins esportistes es tracta, quines poden ser les persones més adequades per fer aquesta comissió en el cas que passi alguna cosa. Us ajudem a dissenyar el circuit d'actuació. És a dir, al final sí que ha sigut un treball conjunt, que ha tingut també molt desgast. Aquí a Granollers tenim moltes entitats esportives i ara hi ha una mica, i per últim i per rematar, després de quasi 3 anys i pico, aquest any hem aconseguit que sigui un ítem indispensable per totes aquelles entitats que reben la subvenció des de l'Ajuntament de Granollers que obligatòriament han de tenir aquest protocol d'assetjament.
que no és el que més ens preocupa que tinguin el protocol. Nosaltres des de l'Ajuntament amb el que hem abocat més forces és com fan aquest desplegament del protocol dintre l'entitat. No? El que dèiem abans, no ens serveix de res tenir un protocol. El protocol ens serveix per fer tota aquesta tasca de prevenció dintre les entitats. I amb això encara hi estem, Vull dir que... Doncs moltíssimes gràcies per les vostres aportacions, tant Viladecans com Granollers. La veritat que poder escoltar de primera mà l'experiència de dos ajuntaments que porten anys treballant a aquest tema és un luxe i creiem que pot ser de gran utilitat per la resta de companys i companyes d'altres ajuntaments que ens acompanyen avui. Conrad. Gràcies, Santi. Doncs, escolta, si us sembla, passem al següent punt de les jornades i és demanar-li a Raquel que conclogui l'acte. Disculpa, Conrad. Digues. Tenim unes preguntes al xat. Perdó, és cert, em pensava que... Tens cert. Abans, doncs, Raquel, responem... Tenim temps, per això com anem de temps també, Isabel? Sí, 2 minuts. Bueno, ara un. Anirem ràpid. Al principi de la jornada, en el moment de la presentació del protocol, en Juan Ramírez, de Arenys de Mar, ha preguntat en qui recau la responsabilitat de redactar i implantar els protocols, si en les entitats esportives o bé en els ajuntaments. No sé si la Belén podria contestar la pregunta de manera rapideta. Sí, i tant. Doncs, molt breu, la responsabilitat del protocol recau en els ens locals, amb les diferents àrees implicades. Hem comentat com un aspecte clau la diligència deguda. O sigui, l'Ajuntament té el deure d'intervenir i actuar en els equipaments municipals. Per altra banda, hi ha normativa específica per les entitats esportives de disposar de protocols concrets de l'abordatge de violències masclistes. Llavors, l'Ajuntament ha de fomentar que les entitats tinguin protocols específics perquè no desenvolupen tota la seva activitat en l'equipament esportiu municipal. Llavors, hem de tenir en compte quan l'entitat esportiva està en un equipament i una altra cosa és quan l'entitat es desplaça a un altre lloc que no és aquest equipament esportiu. Llavors, algunes entitats que no disposin de protocol, el que també poden fer és adherir-se al que disposa la federació concreta de l'esport que practiquen. Aquí sí que vull fer una diferenciació entre els protocols de l'abordatge de violències masclistes en equipaments esportius municipals i els protocols que són obligatoris davant violències quan hi ha infants i joves, el que marca l'UPIBI. Són dos protocols diferents. Llavors, què fem quan es donen tants protocols? Hem de ser capaços de donar una resposta coordinada i conjunta d'aquests protocols i els circuits d'actuació, tenir clar quin circuit d'actuació activar segons cada cas. Molt bé, Belén, moltes gràcies. També, quan la Cecília parlava del protocol d'abordatge sexistes de Viladecans, preguntaven que no trobaven el document al web de Viladecans, però, si no m'equivoco, la mateixa Cecília ho ha posat en el xat. Si hi ha algun problema amb el xat ho diem directament, però bé, allà teniu l'enllaç. I per últim, la Mariona Gil, de l'Ajuntament de Cornellà, preguntava a la Txell Castellsaguer quin ha estat el pressupost o quins recursos havien necessitat per crear aquests protocols. Bueno, recursos com els recursos tècnics. Al final, moltes hores conjuntament amb igualtat, sí, perquè això nosaltres des d'esports soles no hauríem pogut crear. Vull dir, això ho vam crear conjuntament amb igualtat, però moltes hores nostres, sí. Perfecte, doncs, congrats. Ara sí. Disculpeu abans, que m'havia oblidat del tema de les preguntes del xat. Ara sí, si us sembla, demanem a la Raquel Albiol, la nostra presidenta de l'àrea de Feminismes i Igualtat, que conclogui aquestes jornades. Bé, hola, bon dia.
Agrair també al David Escuder, del president delegat de l'àrea d'Esports i Activitat Física, tota la feina que estan fent en aquest sentit i també, evidentment, a tot l'equip, tant de l'àrea d'Esports i Activitat Física i també a l'àrea de Feminismes i Igualtat. Agraïment per la implicació i per aquest treball transversal que ja fa anys que es portava a terme, però que especialment també en aquest mandat ho hem posat com una línia estratègica dintre de la nostra àrea d'aquesta necessitat de treballar de manera conjunta i més en un àmbit com és el feminisme i, evidentment, que travessa totes les altres àrees i que aquí realment és el que ja fa anys que s'hi treballa i que hi ha molta voluntat per part de totes les parts tècniques i polítiques perquè així sigui. També aquest reconeixement a tota la feina feta per molts municipis, per molts ajuntaments, ja sigui per la part tècnica o política i especialment avui als ajuntaments que ens han explicat les seves experiències, com són Viladecans i Granollers, que en certa manera heu estat pioners en desenvolupar una sèrie de guies i protocols que és el que avui nosaltres també presentem. Ja des de l'àrea de feminismes vam iniciar amb una guia de protocols per equipaments genèrica, que ara estem aterrant a diferents equipaments i la que avui presentem, la guia de l'elaboració de protocols per l'abordatge de les violències masclistes en equipaments esportius, que és completament fonamental i que us pot servir, si vosaltres Viladecans i Granollers ja heu estat pioners, però que la resta de municipis us pot servir de guia de com implementar i crear aquestes guies a vosaltres mateixos. La violència masclista, lamentablement, existeix en tots els àmbits de la societat i en totes les àrees, evidentment també en els esports i l'activitat física també hi és. I l'esport com un valor de salut, de cultura, de sociabilització, tampoc s'escapa que hi ha aquestes actituds i aquestes violències masclistes a les que hi hem de fer front i que hi hem d'actuar implicant a tots els agents, ja sigui a les entitats esportives o també a la part tècnica i política dels àmbits municipals. I per això, bàsicament, per acabar amb aquestes desigualtats que existeixen avui en dia, ja siguin per raó de gènere o orientació sexual. I també aquestes violències implícites masclistes. Per tant, és molt important que existeixin aquestes guies, aquests protocols als municipis. Important que hi hagi la visió d'interseccionalitat, també, no és el mateix les violències com afecten o com actuen amb diferents edats, gènere, ètnies, etc. i que aquests protocols també ho tinguin en compte. I també es comentava en la jornada, molt imprescindible aquesta formació als professionals de com podeu desenvolupar aquesta tasca per precisament acompanyar i detectar i fer que treballar perquè no existeixin aquestes violències masclistes. I també amb l'altra pota d'aquest treball conjunt amb les entitats, més que imprescindible, també tot i que al principi suposi moltes hores de dedicació, com bé deien, sobretot per la part tècnica i amb aquesta transversalitat i col·laboració de les diferents àrees, ja sigui de l'esports o la d'igualtat, nosaltres també des de l'àrea de feminismes ho teníem molt clar i ja l'any passat a les subvencions d'entitats vam crear una 5a línia que no existia, que és perquè qualsevol entitat de la demarcació de Barcelona que vulgui fer un pla d'igualtat o un protocol contra violències masclistes dintre de la pròpia entitat pot presentar-se en aquestes subvencions i això ho tornarem a presentar aquest 2025. Per tant, ja per acabar, això, reiterar els agraïments, la implicació de la Diputació hi és en la lluita feminista i per aconseguir uns territoris i uns municipis lliures de violències masclistes i ho fem això, de la mà i amb un treball transversal, en aquest cas entre l'àrea d'esports, aquí reitero l'agraïment i la implicació i l'entesa, i l'àrea de feminismes i igualtat, que també agraeixo a tot l'equip tècnic la feinada que porten fent durant molts anys i que continuen fent. I gràcies també a la implicació de totes les tècniques i tècnics i persones i responsables polítics dels diferents municipis perquè entre tots i totes hem de poder avançar en aquesta societat més justa i feminista. Moltíssimes gràcies. Gràcies a tu, Raquel, moltíssimes gràcies. Escolteu, s'acaba, i s'acaba amb aquell vídeo promès que al principi no he pogut posar. I res, desitjar-vos a tots molt cap de setmana i és perfecte perquè ho quadrem on time.
Gràcies a tots i a totes. Dejé el fútbol a los 22 años y ahora a los 38 he vuelto. Feien marxa nòrdica, doncs jo m'apuntava a marxa nòrdica. Jamás yo hubiese podido pensar que yo iba a tirar tiro con arco. No he sigut mai una persona molt esportista, no hi ha hagut cap esport que m'hagi agradat especialment. Va arribar un moment en què els metges es van donar compte de que l'esport ajudava moltíssim a superar poquet a poquet parts de l'enfermetat. Ja no físicament, que sí, però mentalment. En estar aquest col·lectiu on només n'hi ha dones embarassades, es fa molta comunitat. Escolta'm, això és el que estic fent ara, és per mi, única i exclusivament per mi. Es salir de la calle, venir aquí y desconectar. Em va molt bé a nivell de salut mental. Mentalmente va fenomenal. Mou-te, Cuida't. Y supérate. et sentiràs millor. La Diputació de Barcelona Amb les dones Que fem esport.